Bon dia a tots. Gràcies per vindre avui a aquesta convocatòria de l'Ajuntament de Benicarló. Estic en el meu company de corporació, en Roman Sánchez, regidor de Promoció Econòmica i Urbanisme, i podríem dir que és un plaer per a nosaltres tornar a compareixer davant dels mitjans per a anunciar una altra vegada la segona fase de les ajudes parèntesis del Pla Resistir de la Generalitat. Recordeu que en el mes de març, a primers del mes de març, jo crec que era també el dia 3 o el dia 4, vam compareixer per a anunciar aquestes ajudes directes als sectors econòmics de Benicarló. En aquell moment vam anunciar una quantitat important, eren 900.000 euros les ajudes del Pla Resistir, que estaven cofinançades per la Generalitat Valenciana, la Diputació de Castelló i l'Ajuntament de Benicarló. Esta primera fase de les ajudes parèntesis del Pla Resistir ja van ser adjudicades i pagades, i en aquella roda de premsa del mes de març anunciàvem que si no s'adjudicaven tots els diners d'esta partida pressupostària, d'este total de 900.000 euros, que tornaríem a traure una segona convocatòria, i això és el que venim avui a anunciar. Esta segona convocatòria del Pla Resistir, d'esta segona fase, que tenen un muntant total de 439.390 euros, o sigui, pràcticament és el 50% de la quantitat inicial que teníem. De manera que si aquesta quantitat s'adjudica tot per complet, que és el que pensem que així passarà, pues el 100% dels 900.000 euros serà repartit entre totes les empreses, microempreses i autònoms de Benicarló. Recordeu que per a poder accedir a aquestes ajudes, que són ajudes directes, han de ser empreses de menys de 10 treballadors. Menys de 10 treballadors, de manera que és important saber-ho, i és important també que quins són els sectors que es poden beneficiar d'aquestes ajudes directes. Les ajudes són 2.000 euros, com sabeu, 2.000 euros, més 200 euros per cada treballador donat d'alta a fecha 31 de desembre de 2020. Són ajudes a sectors productius que tinguin domicili de l'activitat a Benicarló, local a Benicarló, o com a mínim domicili de l'activitat econòmica a Benicarló. Aquestes ajudes, com diem, són actuacions per evitar que s'originin conseqüències irreversibles en l'economia, com que les empreses hagin de tancar o hagin de deixar de realitzar l'activitat econòmica. I tenen, com dic, objectiu que una vegada que finalitzi aquesta crisi sanitària es produeixi el més pront possible la reactivació econòmica del municipi i de totes les activitats que aquí es realitzen. Les condicions, ara després les explicarà Roman, sobretot són que no hi hagi empreses que no hagin estat beneficiàries de la primera fase d'aquestes ajudes parèntesis, vull dir que ja les empreses que ja van obtindre aquestes ajudes, que recordeu que anaven a partir de 2.000 euros, hi havia empreses que realment sí que van tindre unes ajudes més quantioses, però perquè tenien més treballadors o perquè van justificar més diners, però que siguin empreses, sobretot, que no hagués estat beneficiaris en la primera fase de les ajudes parèntesis i que complisquen l'activitat que apareix en l'annex 1 de les bases de la convocatòria. Unes bases de la convocatòria que les podeu trobar ja directament en el web municipal, en un enllaç directe que es pot trobar, i també el termini per a demanar-les és des del dia 7 de juny, o sigui des d'avui, fins al 28 de juny. Al llarg de tot el mes de juny les empreses poden demanar aquestes ajudes directes. Sí que hem de dir que hem afegit noves activitats que no estaven en la primera fase i que ens basem en el Reial Decret 5/2021 del 12 de març de la Generalitat Valenciana, vull dir activitats noves, que també es podran beneficiar d'aquests diners. I també, no vaig a llegir-los tots, poden entrar perfectament al web municipal i mirar el número de CNAE i el número de l'activitat econòmica. Com dic, ara estan enfocades més al comerç al detall,
al xicotet comerç, que en la primera fase anaven més enfocades al sector de l'hostaleria i de turisme, també al sector cultural. Ara, igualment mantenim aquests sectors per a que aquelles empreses que per un motiu o altre no van poder accedir en aquesta primera fase de les ajudes puguen ara obtindre aquestes ajudes, però a més afegim també tot el sector comercial del xicotet comerç, de totes les activitats comercials de Benicarló, que jo considero que és, que considerem que és una de les activitats que més han patit aquesta crisi sanitària, econòmica i social, i que ara podran beneficiar-se d'aquestes ajudes. També, pues, com dic, s'afegeixen tot tipus de comerç, també empreses del taxi, també empreses de transport, i continuem ajudant també a tot el sector turístic i d'agències de viatges i d'hostaleria. Aquestes ajudes que ara traem, que com dic pugen en total 439.390 euros, se poden demanar a partir d'avui, i jo el que sí que voldria remarcar és que l'Ajuntament de Benicarló des del mes de gener i des d'abans ha fet una aposta molt clara per als sectors econòmics de la nostra ciutat. Ho dic precisament per aquells partits polítics que trauen notes de premsa i que es queixen de que a Benicarló ningú ha vist ni un duro, ho va dir sí, o ni un euro. Això no és veritat. Totes les convocatòries i ajudes que s'han tret fins ara estan pagades ja i estan a la butxaca d'aquestes empreses que ho van sol·licitar. Jo vull recordar que en el mes de gener s'hi van beneficiar 80 empreses, vam traure un total de 200.000 euros per a aquestes 80 empreses de, segons les bases que es van publicar per als sectors productius. Eren unes ajudes que anaven des de 180 euros fins a 500 euros. Moltes d'aquestes empreses que al gener es van beneficiar d'aquestes ajudes directes de l'Ajuntament de Benicarló exclusivament, després van demanar les ajudes parèntesis i altres tipus d'ajudes. Recordem que en aquests moments també ja ha publicat al web de la Generalitat les ajudes del Pla Resistir Plus de la Generalitat Valenciana, que també se poden demanar i que són ajudes també molt interessants i que es poden demanar directament a la Generalitat. Vull recordar també totes les ajudes que ha tret la Diputació Provincial a través del Patronat Provincial de Turisme, les ajudes que ha tret la Generalitat Valenciana, que van ser 8 milions i mig també per a les empreses turístiques, i ara, en breu, també tindrem un segon pla de la Diputació que s'anomena el Pla Reactivem Empreses de la Diputació, que seran 234.000 euros. Jo suposo que ara també ho comentarà Roman, vull també anunciar que aquelles empreses que per un motiu o altre no estan les seues activitats econòmiques, els seus CNAEs en aquests moments, sí que aprofitarem també per a incloure'ls en el pla de la Diputació, en este Reactivem Empreses. Hi ha encara algunes activitats que per un motiu o altre no estan contemplades ni en la primera fase de les ajudes del Pla Resistir ni en les d'ara, però repeteixo que l'Ajuntament vol ajudar absolutament a tots els sectors econòmics que han patit el coronavirus i que han patit la pandèmia i que les inclourem. També vull recordar que en qüestió de donar suport al xicotet comerç vam traure uns vals descompte per al comerç per valor de 50.000 euros per afavorir les compres del comerç de proximitat, i també està previst que en la modificació pressupostària que aprovarem properament hi haguen també 175.000 euros també d'ajudes per a la reactivació econòmica del comerç i de xicotets emprenedors. Crec que en tot aquest resum de tots els diners que es posen damunt de la taula per ajudar als sectors que més han patit el tema de la pandèmia i que han tingut que mantenir els seus negocis i vist aminorat els seus ingressos, crec que aquestes ajudes compensen perfectament aquesta minoració d'ingressos i que l'Ajuntament de Benicarló possiblement sigui un dels ajuntaments que més ha apostat per ajudar a tots els sectors econòmics del municipi. Ara, Roman vos explicarà exactament com s'han de sol·licitar aquestes ajudes, quins són els requisits que han de complir les empreses i de quina manera poden demanar-ho.
procurarem també des de l'Ajuntament agilitzar al màxim les resolucions per a que, igual que vam fer en el mes de març, se puguen pagar el més prompte possible, i l'altra vegada pues, així va ser. Vull dir que se van demanar durant tot el mes de març, i al mes d'abril vam ingressar els diners al compte de totes les persones i empreses i autònoms que ho havien demanat. En aquesta vegada esperem que també sigui el més prompte possible, i encara que la situació de la pandèmia va millorant a Benicarló i que les dades siguin realment molt bones a Benicarló, en uns índexs realment baixos, estem aproximadament a 10,94 d'incidència acumulada en els últims 14 dies. Jo vull comparar-lo en el mes de febrer, per exemple, vaig mirar les dades del 5 de febrer, que eren 970 aproximadament, ara estem en 10. Els índexs han millorat moltíssim, les vacunes van a bon ritme, i esperem que a poc a poc anéssim sortint d'esta, no? Com se diu aquí, que poguéssim sortir d'esta, però tot i això encara hem de tindre molta precaució, i sí que és veritat que les ajudes encara són necessàries, sobretot per a pal·liar tots els danys que han sofrit les empreses, els autònoms i les xicotes empreses, que són qui més han patit esta pandèmia. Bueno, completarem la informació que bueno, bona part ja l'ha donat Charo i prou completa. Repassem el que serien els aspectes específics d'esta nova convocatòria. Recordem que el termini és fins al 28 de juny, 28 inclòs, vale? Tot el dia, que les ajudes són ajudes directes per a autònoms i microempreses, empreses en menys de 10 treballadors, que desenvolupen una activitat recollida a l'annex que tenim a les bases. Com ja s'ha comentat, mantenim les activitats anteriors per si algú va tenir algun problema o es va despistar en el seu moment, però aquí s'estan afegint sobretot noves activitats diguem, dirigides al comerç, al detall i al sector del transport. De totes formes, si algú, com en l'altra convocatòria, si algú té algun problema, si algú té algun dubte a l'hora de tramitar, d'omplir el que és la documentació o sobre si la seva activitat entraria o no, recordem que tenim un telèfon, el de la Cambra Agrària, és el 964-82-50-13, al qual es pot dirigir al llarg de tot el matí i se'ls atendrà per qualsevol dubte, i fins i tot seria millor el correu electrònic és afic@ajuntamentdebenicarlo.org, en el qual se pot escriure aquest correu electrònic amb el dubte, i des de l'Ajuntament se posaran en contacte amb la persona que tinga aquest dubte per resoldre'l. Com diem, les empreses han d'estar d'alta antes del 31 de desembre de 2020, l'activitat l'ha de desenvolupar a Benicarló. Molt important, s'eximix d'estar al corrent de pagament de les obligacions tributàries davant la Seguretat Social i de ser deutors amb l'administració. És a dir, no s'ha d'estar al corrent de pagament amb les administracions. Això és molt important, ja ho teníem en la primera convocatòria, però va haver empreses que no ho van entendre, no se van enterar, fins i tot sabem d'alguna gestoria que no va entendre molt bé aquest punt i va crear una miqueta de confusió. És molt important. Considerem que aquesta era una clàusula necessària perquè en aquests moments, i donada les característiques d'aquestes ajudes, demanar estar al corrent de pagament suposaria excloure a molts dels possibles beneficiaris, no? Per tant, torno a insistir, no s'ha d'estar al corrent de pagament amb les administracions, és molt important. Les ajudes també hem de dir que s'admetran totes aquelles dins del termini que evidentment les empreses complisquen en les característiques i en el que seria la convocatòria en les bases. Per tant, el factor temps no és important, no tindrem més o menys prioritat si fem la demanda antes o després. Val més la pena esperar un parell de dies, fer les consultes pertinents i assegurar-nos que la documentació està ben presentada, que intentar presentar aquesta documentació el abans possible, perquè no guanyarem absolutament res. Garantim que totes les ajudes, o sigui, totes les empreses que complisquen seran ateses. Després, conceptes que es poden subvencionar, igual que l'anterior convocatòria. Tenim arrendaments de locals, compres de
d'entrades, despeses de subministraments, despeses de reparació i conservació, salaris, quotes de seguretat social, vull dir, hi ha un ventall molt ampli de conceptes, tota la llista sencera està a les bases, per tant ho podem comprovar, i a l'hora d'omplir la documentació no és necessari, quan ens presentem no és necessari aportar les factures. Això ja també en l'anterior convocatòria ho vam dir, és només omplir el que seria la relació de factures, i aquestes factures sí que convé tenir-les apartades, tenir-les disponibles, perquè l'Ajuntament en qualsevol moment pot demanar, les podria demanar per fer les seues pròpies comprovacions. Per tant, fem la relació de factures, tenim les factures apartades en una carpeteta localitzable, i si l'Ajuntament després es demana la documentació, doncs d'una manera molt ràpida i molt àgil, doncs podem justificar i tot el procediment continua endavant el més ràpid possible. També em diuen que no és necessari, donada que l'ajuda són 2.000 euros més estos 200 per treballador, pues que tampoc és necessari fer un llistat de factures, una relació de gastos que supere en 3 o en 4 vegades la quantitat de les ajudes que se poden donar. Vull dir, no, per això, no per posar més, pues tindrem més ajuda, no? Ens ajustem una mica, ens passem una miqueta de lo que serien estos 2.000 euros o els 2.000 més, calculant també les ajudes per als treballadors, i és suficient. Tornem a insistir en la idoneïtat de fer la presentació per via telemàtica. Aquells que no puguen ho poden fer de manera presencial, però pues, evidentment han de demanar cita, han de presentar-se al registre, es pot fer, però la via telemàtica ens assegura que no hem de demanar cita, no hem de fer cues, podem presentar a qualsevol hora del dia, en cap de setmana, fins al mateix dia 28, i la veritat és que agilitza molt la tramitació. Per últim, el llistat de despeses, estos gastos que podem demanar o que podem justificar per la subvenció, van des de l'1 d'abril de 2020 fins a l'actualitat, ¿vale? Fins al dia de la convocatòria, que és el dissabte passat. Per tant, des de l'1 d'abril fins a 2020 hem de fer aquesta relació de factures, que torno a insistir, no s'han d'entregar les factures, i bueno, tampoc és necessari posar-les totes, simplement una quantitat que pues supere un poc la quantitat màxima de la subvenció. 2.000 euros més, 200 euros addicionals per cada treballador d'alta a 31 de desembre. Més o menys, esta serien les característiques d'esta nova convocatòria, que és pràcticament idèntica a l'anterior. I sobre, com comentava Charo, sí que tenim una propera convocatòria a la que començarem a treballar ara en eixes bases, que ens vindrà per part de la Diputació. Mirarem de complementar també des de fons de l'Ajuntament la quantitat que des de la Diputació ens arribarà per poder arribar pues, a quantes més empreses millor, i aquí en esta convocatòria sí que mirarem que segons els tècnics ens orientaran sobre aquelles activitats que s'han quedat fora o que no s'ha pogut donar algun tipus d'ajuda, pues intentarem incloure-les a totes, de manera que tot el món d'una manera o d'una altra, en un moment o en un altre, pugui ser beneficiari d'aquestes ajudes.